En l'àmbit de les nostres relacions tot ha canviat. No podem veure totes les nostres expressions, només ens trobem en petits grups, no ens podem abraçar i les mostres d'afecte són a distància. No estem acostumats a aquesta manera de relacionar-nos i les expectatives que teníem a l'inici de la pandèmia han canviat. Aquesta realitat que s'imposa i que pel que diuen les persones expertes s'allargarà fins a mig termini, a ningú deixa indiferent, però no tothom la viu igual. I per què? Perquè, com tots els canvis que vivim a la vida, cadascú li dona el seu propi significat. La gestió del canvi no depèn només del significat que li atribuïm al canvi, sinó que depèn també del propi moment vital, de les necessitats i prioritats del moment, de la nostra capacitat adaptativa i especialment de la capacitat emocional per fer front als canvis. De fet, la gestió dels canvis i la gestió de tot el que implica un canvi és una de les competències emocionals més complexes, però és també de les més importants. Els canvis ens acompanyen al llarg de tota la nostra vida. Hi ha canvis generats per nosaltres, hi ha canvis que en generen altres persones amb les seves decisions, i hi ha canvis socials i evolutius. Cal tenir clar que un dels principis fonamentals dels canvis és que els canvis en si mateixos no són ni positius ni negatius. Esdevenen positius o negatius en funció de la interpretació, del significat i del sentit que la persona individualment atribueix al canvi. El primer bon hàbit de la gestió del canvi és prendre consciència de què ens estem dient al respecte del canvi. Per prendre consciència de com estic vivint el canvi, jo em puc preguntar si l'interpreto com una obligació a la qual m'hi oposo, si puc acceptar-lo com a part de la vida, si li veig algun benefici que pugui aportar-me, si puc alinear-lo amb els meus objectius o amb el sentit que té per mi la vida. El segon bon hàbit és decidir conscientment quina actitud vull que m'acompanyi en el procés que viuré d'adaptació al canvi. Sabem que hi ha actituds que són facilitadores pel canvi, l'actitud flexible, l'actitud d'obertura, amb una ment oberta, l'actitud confiada, l'actitud positiva. El tercer bon hàbit és estrenar l'actitud positiva. Com podem despertar aquesta actitud? Sent buscadors i buscadores de beneficis. Si sabem veure-li el benefici al canvi, què m'aporta, què m'ajuda a desenvolupar, a mi el que em facilitarà és poder-m'hi adaptar i poder-lo viure amb més naturalitat. El quart bon hàbit a aplicar davant els canvis és l'automotivació. L'automotivació és sentir que gestiono jo la motivació i la capacitat d'implicar-me positivament en allò que jo vull i em dona el permís de continuar quan sento que ja no tinc energies per fer-ho. I com s'activa l'automotivació? Amb petites il·lusions. Quina petita il·lusió sento que hi ha en aquest procés de canvi? Posem focus i posem atenció a aquestes petites il·lusions i cultivem-les. Malgrat que les formes de comunicar-nos amb les altres persones han canviat, hi ha una cosa que no ha canviat en la nostra comunicació: la capacitat de les persones de vibrar juntes. Cap mascareta ni distància física pot impedir que el nostre propòsit comunicatiu es faci efectiu. Nosaltres volem transmetre, quan estem comunicant-nos amb altres persones, proximitat, estima, cura, doncs ho transmetrem, perquè la intenció comunicativa sempre és superior a qualsevol barrera física. Per tant, cuidem la nostra comunicació afectiva, la dels afectes, la dels sentiments, la que fa emocionar les altres persones. Hi ha diferents bons hàbits per la comunicació afectiva. No desistim malgrat la mascareta, seguim posant paraules, gestos i emocions al que volem comunicar. Esforcem-nos per trobar les paraules que puguin comunicar allò que les nostres expressions i els nostres gestos ara no comuniquen i així de pas aprenem vocabulari emocional. Obrim-nos a l'experiència de sentir a l'altre, de llegir el seu missatge i de sentir-lo. No ens neguem a tenir determinades converses pel fet que el marc no ens ho posi fàcil. Les converses pendents i complicades és important afrontar-les. És imprescindible que la comunitat, malgrat les restriccions socials del moment, segueixi insistint en generar petits espais de trobada, de compartir, de fer-les vibrar per allò que les uneix. És temps de creativitat, de fer diferent el que fins ara fèiem d'una determinada manera. És temps de continuar malgrat tot. Ara més que mai, cal que la comunitat exerceixi de comunitat i ens obri a possibilitats. I ja sigui des de casa o des d'espais segurs, cal que ens faci sentir que som part d'aquesta comunitat i que ens estimuli a la nostra comunicació afectiva, a la dels afectes. Quan les persones estem juntes i gaudim plegades allò que estem fent, tenim la capacitat d'estar bé, de vibrar i d'energitzar-nos. Per tant, ara més que mai, en aquest moment on l'apatia relacional s'està instal·lant d'una manera generalitzada, cal que la comunitat ens provoqui noves il·lusions.
És temps de seguir insistint en sobreposar-nos a l'apatia col·lectiva que tots els canvis ens ha deixat. Busquem en nosaltres i en allò col·lectiu aquelles petites escletxes que ens generen il·lusió i motivació, que ens poden fer descobrir altres parts de nosaltres, aquest nosaltres individual i compartit.